Soc el Robert Esquain i llegiré el Salm 14, per al director, de David. Diu el neci dins del seu cor: no hi ha Déu. S'han corromput, han comès una dolenteria abominable. No hi ha ningú que faci el bé. Javé mira des del cel sobre els fills d'Adam per veure si n'hi ha cap d'assenyat que cerqui Déu. Tots s'han desviat, s'han pervertit tots alhora. No hi ha qui faci el bé, ni un de sol. No tenen enteniment tots els qui practiquen la iniquitat? Devoren el meu poble com si mengessin pa. No invoquen Javé. Allà s'aterriran de terror, perquè Déu és amb la generació dels justos. Us burleu del consell de l'afligit, perquè Javé és el seu refugi. Qui donarà des de Sió la salvació a Israel? Quan Javé farà retornar la captivitat del seu poble, Jacob exultarà de goig, Israel s'alegrarà.